continuem parlant, o ja hem parlat en diverses ocasions del PUOS, del Pla Únic d'Obres i Serveis, que administra la Direcció General, però en aquest cas a un àmbit nacional, no? Una eina com aquesta no seria necessària si els municipis tinguessin un bon finançament? Bé, probablement els continuaria fent falta una feina de cooperació d'alguna altra administració, perquè el reequilibri territorial passa per aquí, perquè no només el que en aquell territori genera sigui capaç de reinvertir-lo, sinó que hi hagi algú altre que pugui equilibrar, no? I en el nostre cas, en llocs amb demografia molt feble, i per exemple el cas del Ripollès, però bona part del que no és la costa i el triangle que fa l'eix transversal o la P2, per tant tot el que queda fora d'aquest triangle dinàmic, fa falta polítiques d'estímul i de foment per part del govern. Per tant, aquesta n'és una, i aquesta n'és una que té un impacte evident a tot el país. O sigui, en aquests propers anys, de fet ja estem veient, hi haurà 6.000 cartellets de color groc, que no són els del fons del Zapatero, aquests són més barats perquè no exigim que que tinguin aquest component de grandiloqüència, sinó que volem tan sols que s'anunciï que es fa allà una activitat de foment del govern municipal i del govern de la Generalitat que té impacte a tot el país, i per tant aquest és el que busquem. Naturalment el finançament municipal està en un moment complicat. Això és culpa de l'Estat? Això és culpa de dues situacions. La democràcia només fa poc més de 30 anys que la tenim, o en aquest període que camina, i ha pivotat també amb la restauració del govern i de les institucions pròpies com és el Parlament i el Govern de la Generalitat. Això, barrejat amb un finançament insuficient al nostre país, i no només finançament insuficient, sinó la voluntat d'escanyar-nos ja no només en alguns moments políticament, sinó també econòmicament i socialment, i lingüística i culturalment, doncs això ha comportat que el govern de la Generalitat ja tingués prous problemes en si sol, i de fet la demostració és ara, com per sortir-se'n amb els recursos que hi ha, no? Esperem que en curt termini la voluntat que va ser majoritària del poble de Catalunya votant l'Estatut es pugui complir, que hi hagi un finançament de la Generalitat, i que l'any demà, tal com es va comprometre el president de la Generalitat, treballem i tinguem un millor i nou finançament local. Molt bé. Tenint en compte que l'Estat és corresponsable de que de moment els municipis no tinguin un bon finançament, tenint en compte que primer s'ha de solucionar el finançament de Catalunya, quan qui pot tenir la solució posa un caramel a la boca en forma del Fons Estatal d'Inversió Local, que se li ha dit Fons Zapatero, a la boca dels municipis tan necessitats, vostè com a director general d'Administració Local, què li ve al cap? Crec que és en la línia del que el president Zapatero malauradament té una mica acostumat, aquells efectismes, aquelles bones paraules, aquelles bones maneres, però que al darrere amaguen dues constatacions. Primera, el govern de l'Estat per fer això ha d'anar al deute i s'endeuta més per fer aquesta mesura, per fer una cosa positiva, que és que arribessin diners als ajuntaments. Això ho podia haver fet d'una altra forma i en un altre moment, i ho fa a més ningunejant les competències del que ells anomenen comunitats autònomes, que en el cas de Catalunya és el govern de la Generalitat. Per tant, a mi em ve al cap primer una mesura totalment extemporània, mal elaborada, mal feta, amb problemes de visió del país. Bona part d'aquest fons un 80% va amb 40 municipis del país, és així de contundent, i per tant ningunejant la realitat del país i les competències pròpies. A mi és el que em ve al cap d'entrada. Vostè diu que no només ninguneja unes competències, sinó que està mal fet, però en canvi en un article al 9-9 el secretari de Camprodon, el senyor Lluís López, recomanava al seu departament que n'aprengués a l'hora de gestionar les demandes dels municipis. El senyor López és una persona que és un tècnic municipal, és secretari, té secretari d'habilitació, i ens té molt acostumats, segurament per aquest doble paper que encara té al cap amb les seves anteriors èpoques, de fer
de polític i tècnic a la vegada. Jo crec que el senyor López té ja molta feina a fer de tècnic com per anar fent determinats consells i sobretot complir el que la legalitat li pertoca als ajuntaments en els quals ell assisteix i té una responsabilitat important. Per tant, el senyor López crec que pateix d'aquesta situació, no? De voler ser i no ser, i no poder ser, però voler ser. És una realitat evident.